Hola, sóc Josep Torrent, creador i narrador de Mindcast 30, un podcast que resumeix idees i llibres en càpsules d'uns 30 minuts pensades per fer-te reflexionar. Principalment en català amb algun contingut en castellà o anglès, comparteixo pensaments clars, estructurats i fàcils de processar, combinant reflexió pròpia i coneixement aliè. L'objectiu és que puguis absorbir idees rellevants sense perdre temps. Tot en un format accesible i inspirador que et faci pensar cada episodi. Mindcast 30 resume ideas y libros en cápsulas de 30 minutos para hacerte pensar. Contenido claro y fácil de procesar. Mindcast 30 summarize ideas and books in 30-minute capsules to make you think. Clear, easy to digest content. ¿Estás llest? Are you ready? ¿Estás listo? Let's go! Benvinguts a Mindcast 30, un espai per explorar llibres, idees i pensaments que ens ajuden a entendre millor la vida. O com a mínim, això és el que intentem. Soc Josep Torrent i avui us porto un text que, més que una obra literària, és una ferida oberta. La carta al pare, d'en Franz Kafka. En Kafka va escriure aquesta carta l'any 1919, quan tenia 36 anys, però mai la va enviar. La va escriure per alleujar el pes d'una relació que el definia i l'exficiava al mateix temps. La relació amb el seu pare, Hermann Kafka. Durant més de 100 pàgines, Kafka obre el cor amb una lucidesa que ens impressiona. És una confessió, una autòpsia emocional, un intent de comprendre l'origen de la seva pròpia culpa i de la seva incapacitat per viure amb lleugeresa. Llegir aquesta carta és com assistir a una sessió d'anàlisi abans del naixement mateix del psicoanàlisi popular. És l'home davant de la seva pròpia ombra. En Kafka veia el seu pare com una figura titànica, desproporcionada, d'una autoritat gairebé mítica, un home fort, segur, pràctic, un comerciant fet a si mateix, capaç d'aixecar-se del no-res i triomfar en un món duríssim, el d'aquella època. I ell, en Franz, fràgil, sensible, introspectiu, era el seu oposat. Ens deia: pare, davant teu em sentia insignificant, covard, dèbil, sense valor. Amb aquesta frase, Kafka condensa tota una vida de subordinació emocional. El pare és la llei, el deure, la força. El fill és el dubte, la por i la paraula. És impossible llegir aquesta carta sense veure-hi un reflex universal. Tots, d'alguna manera, hem sentit alguna vegada el pes d'una mirada que ens jutja, la dificultat d'estar a l'alçada d'una expectativa. El pare d'en Kafka representa molt més que el seu progenitor. És la figura de l'autoritat, del món que demana resultats i que no entén la fragilitat ni la complexitat interior. A les seves pàgines, Kafka no es limita a acusar-lo, al contrari, s'acusa a si mateix, amb una duresa superdolorosa. Diu que mai va saber com parlar ni com desobeir sense sentir-se culpable. I aquí mateix és on apareix una de les claus psicològiques d'aquest text. La culpa com a herència, com a una identitat. Kafka escriu des d'una culpa interioritzada, que no prové d'un acte concret, sinó del simple fet de que ell és com és. No pot ser el fill que el pare vol, però tampoc pot deixar de voler el seu amor. Per això aquesta tensió l'acompanya tota la vida i es compartirà en la matriu emocional de la seva obra literària. Quan llegim llibres com El procés, El castell o La metamorfosi, hi retrobem aquesta mateixa presència invisible. Una autoritat opaca que jutja sense explicar-se, un protagonista que busca justificacions davant d'un tribunal desconegut. En realitat, és sempre el mateix tribunal, el seu pare. Hi ha un passatge especialment colpidor on Kafka diu: tu em recriminaves que no t'obeïa, però és que jo no sabia com obeir-te. És un dels moments més humans d'aquesta carta, perquè no hi ha odi, hi ha desorientació. Ell no sap què s'espera d'ell, però qualsevol cosa que faci sembla que no està bé, que està malament. És la tragèdia de molts fills sensibles davant de pares que són forts o molt exigents. És la sensació de que no hi ha una manera correcta d'existir. A nivell filosòfic, aquesta carta al pare és una reflexió sobre el poder i la identitat. El pare li representa l'ordre social, el món exterior, la força productiva. El fill, en canvi, encarna el món interior, la consciència, la paraula que no serveix per res, però que és imprescindible. El drama de Kafka és el xoc entre aquests dos mons, l'eficiència contra el sentit, la força, la fragilitat, el silenci contra l'anàlisi. Ell no vol destruir el pare, el vol entendre,
però en comprendre'l descobreix fins a quin punt el du incorporat a dins seu. Des d'una mirada psicològica, la carta es pot llegir com una autoexploració terapèutica, d'alguna manera. Kafka intenta traçar l'origen de la seva por, de la seva inseguretat, del seu constant sentiment d'inferioritat. I el que troba és una presència que mai l'ha deixat, la veu del pare convertida en veu interior. I això és el més inquietant. La seva autoritat s'ha fet interna. Ja no cal que el pare el cridi. El fill ja sap què diria. I aquesta veu interior es converteix en censura, en bloqueig, en autoexigència. Una mena de pare fantasma que el continua dirigint des de dins i des del silenci. Una mica sobre el silenci, en general, fem un petit incís. El silenci no és mai neutre. És un espai buit que la nostra ment ens omple automàticament amb moltes interpretacions. Davant la manca d'informació, el cervell activa mecanismes de predicció i projecta en aquest buit les nostres inseguretats, expectatives i experiències passades. Per això un silenci pot semblar indiferència, rebuig o tensió, quan en realitat pot ser simplement cansament, distracció o la manca de temps en què no ens responguin. La percepció del silenci també depèn del vincle emocional. Quan més ens importa una persona, més sensibles som al seu silenci i més probabilitat tindrem a sobreinterpretar. En el fons, el silenci actua com un mirall. Vale? És allò que ens reflecteix, que portem a dins. Si estem tranquils, el vivim amb molta serenitat, però si estem insegurs i llegim amenaces. És per això tan important aprendre a distingir entre el que és real i què és projecció nostra, donant marge abans de treure conclusions. En aquest cas, i en aquest llibre, es veu la projecció del Kafka en aquests silencis i la seva foscor, perquè Kafka, ens agradi o no, ens acompanya sempre amb una foscor, amb tots els seus llibres. El llibre Amèrica potser el farem algun dia, té una part més alegre. En qualsevol cas, en Kafka no escriu al seu pare per venjança. La seva carta no és un atac, és una demanda de comprensió. Està dient, sisplau, entén-me. No busca triomfar sobre el pare, sinó fer les paus amb ell, i potser amb ell mateix. Et demano que m'entenguis, no que m'excusis, li diu. En aquesta frase hi ha tota la seva filosofia. El que Kafka busca és ser vist, ser reconegut, ser entès. No per justificar-se, sinó per existir amb legitimitat. Quan ningú ens veu, ens convertim en ombres, i Kafka escriu per tornar-se cos, per donar forma a allò que la mirada paterna va dissoldre. Des d'un punt de vista simbòlic, aquesta carta és també una lluita amb Déu, el seu Déu. El pare de Kafka, fort, distant, incomprensible, és una imatge d'allò que ell percep com el poder absolut, impersonal, que governa el món. Quan Kafka escriu contra el seu pare, està escrivint contra el destí, contra la culpa heredada i contra la idea d'un univers que jutja sense raó. I alhora està buscant el sentit d'aquest judici. Hi ha una bellesa estranya a la manera d'exposar el dolor. No hi ha retrets, només precisió. Cada record és disseccionat amb la fredor d'un metge i la sensibilitat d'un poeta, com si escriure fos literalment una manera de respirar. No podia parlar amb tu, perquè davant teu perdia la veu. Kafka converteix aquesta impotència en llenguatge. L'escriptura es transforma en l'espai on pot existir sense ser jutjat. És el seu refugi, però també la seva condemna. Només pot parlar a través del text i no a través de la vida. Llegir la carta del pare és com mirar dins un mirall super incòmode. Potser ens hi reconeixem. Reconeixem els silencis familiars, les paraules que mai van dir, les expectatives que no van poder complir. I sobretot, la necessitat de ser compresos sense ser jutjats. Kafka ens mostra que darrere de cada autoritat hi ha por i darrere de cada fragilitat una força que busca expressar-se. El seu missatge és profundament humà, que la comprensió és l'única manera de trencar el cercle de poder i la culpa. Potser per això aquesta carta, que no la va enviar mai, continua llegint-se més d'un segle després, perquè tots d'alguna manera tenim una carta que no hem sabut escriure, una conversa pendent amb algú que ens va marcar. Kafka en posa paraules al seu dolor i convida a fer el mateix, a entendre d'on venim per poder finalment respirar pel nostre compte. Carta al pare no és, doncs, un document íntim, sinó una lliçó de consciència. Ens recorda que entendre no vol dir justificar, sinó mirar amb lucidesa, sense filtres, tot allò que ens ha ferit. I que potser només quan deixem de voler tenir raó podem començar a ser lliures. Uau, quin dia avui, Bueno, ha sigut un podcast una miqueta més curtet, molt intens. Kafka és així, ell és intens, tornarem segur amb ell. Avui estem
Mindcast 30, el vostre espai per llegir, pensar i mirar-nos des de dins. Ens retrobem al proper episodi i, com sempre, si us ha agradat, clic, comparteix, sisplau, que potser podem ajudar altres persones a entendre i a visualitzar aquestes perspectives filosòfiques, potser psicològiques o antropològiques de la nostra existència. Que tingueu molt bon dia.